la 82 punts. Aviam qui és la reina de les... Idiotes! Som! Ells són! Que ja són! Oh, corre, Dudu, cor! Ells són! Quina gran notícia! Sí, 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 sí. Vinc ara mateix. Ja ho entenc, sí. No, sóc a la porta, jo sóc aquí. Sí, he arribat abans que la teva mare. Ja li has trucat? Sí? Ah, llàstima. Oh, i esclar, i tant que me'n recordo. Què et pensaves? Va ser extraordinari, excepcional. Aquests moments que vam passar plegats. Et sorprèn? Jo també.